Bestiari en un minut. Comencem el segon vídeo de Bestiari en un minut, també des d'Occitània. L'arxiver i fotògraf Ramon Saumell ens ensenya algunes figures. Aquí teniu un ocell. L'únic que fan és passejar amb un remolc, amb un cotxe. Això és un cavall. Normalment el porten gent molt gran. Aquell és el petit, aquest és el gran. Això és un polenc. Són el tipus de bèstia que hi ha més. El polenc és més típic de la regió d'Occitània. És com a guita de Berga, semblant, una carcassa, un cap amb una barra mòbil que surt i entra i puja i baixa. I amb dos personatges al llom de la bèstia. Un altre polenc. Això és l'ós, el ball de l'ós, típic de la Catalunya Nord. Això diuen que és un lleó, un peix, aquí a la costa mediterrània. Això és el baó. Potser és l'únic drac que tira foc d'Occitània per la proximitat que té amb nosaltres i la influència que té amb Girona. Aquest és el petit, i llavors hi ha tot tipus de bèsties, granotes, burrets, grans i petits, en forma gimnàstica, i això és tot el que fan. El fan ballar i en formes variades.